Des de fa quasi 2 anys, el meu iPad mini és un dels meus companys inseparables del dia a dia. I avui et vull ensenyar una mica tots aquests accessoris que faig servir i que em fan la vida molt més fàcil. El primer que vaig comprar va ser una funda super senzilla perquè volia alguna que me'l protegís i l'aguantés. Protegir no és que protegeixi gaire, sobretot els laterals que queden així molt oberts, però alguna caiguda o alguna ratllada te la salva. I per aguantar-lo sí que em va molt bé, perquè per mi l'iPad és un dispositiu de molt consum de contingut. Me'l poso mentre cuino, mentre trec el rentaplats, sempre el tinc por ahí. I llavors la posició aquesta vertical és com perfecta per estar consumint contingut. I també hi ha una posició més horitzontal que la faig servir molt per escriure amb l'Apple Pencil. Aquesta que faig servir és d'Amazon, és com la d'Apple bàsicament, però més econòmica, i m'agrada perquè és així, és magnètica, es posa i es treu molt fàcilment. Parlant de l'Apple Pencil, ja sabràs que és el llapis d'Apple per escriure en els iPads. I jo inicialment el volia per una aplicació que es diu Notability, que és per prendre notes a la feina, i de fet tinc un vídeo sencer on t'explicava com ho feia servir. Ho he acabat fent servir també per altres aplicacions, com pissarres a Freeform, per escriure coses en miniatures, o fins i tot per alguna app que no és d'escriure, però que el llapis m'ajuda a ser més precís, com per exemple per editar alguna foto a Lightroom. Està molt guai, la veritat, l'escriptura és com de molta qualitat, es guarda magnèticament en l'iPad, mentre a la vegada es carrega, que està superbé, i jo amb aquestes coses sempre prefereixo pagar el bo que no gastar diners en versions com més barates que després o no faré servir perquè no van tan bé o s'acabaran trencant. Llavors és car, però potser sí que és un bon regal. Si tu no vols gastar els diners, doncs ho pots demanar, i si algú vol tenir un detall, és un molt bon detall. Jo no me n'arrepenteixo, el faig servir literalment cada dia. Si escrius molta estona, acabes veient que la textura del llapis contra una pantalla és com que et cansa una mica, no és com escriure en un paper. Però això ho he solucionat amb el Paperlike, que és bàsicament un protector de pantalla, però que també aporta textura. En concret és una textura com si fos paper, i tothom que ho prova m'ho diu, hola, sí, és com si escrivís sobre un paper. I potser la qualitat de la pantalla baixa una mica quan te'l poses, perquè al cap i a la fi li poses una capa com rugosa a sobre. Però ja et dic, per mi no és un problema, consumeixo molt contingut i el veig perfectament i s'agraeix moltíssim quan tu el que vols és passar-te bastantes hores escrivint amb un Apple Pencil. Parlant de coses cares d'Apple, a mi m'agrada molt els AirPods perquè es connecten amb tots els meus dispositius d'Apple sense haver de fer res. És com màgia i són el company perfecte pel meu iPad per precisament consumir tant contingut. En el meu cas els meus són Lightning, o sigui que l'he de carregar amb un cable diferent que el del meu iPad perquè va amb USB-C, però ara ja els comencen a fer amb USB tipus C. Abans et deia que m'agrada molt editar les fotos amb l'iPad i l'Apple Pencil, i quan faig fotos amb la càmera les importo directament aquí a Lightroom fent servir aquests adaptadors. Com que l'iPad és USB-C, qualsevol d'aquests adaptadors et serveix. Jo en tinc un més gran i un més petit, però al final poso la targeta SD i puc anar editant les fotos amb el meu iPad, estigui on estigui, de viatge, a casa, de cap de setmana. Una recomanació que et puc fer és que quan compres un d'aquests adaptadors mires quines velocitats de transmissió suporten, perquè a vegades et compres un que no t'hi has fixat i quan vols passar moltes fotos o vídeos molt pesats, com que triga molta estona, perquè realment no és de molta qualitat. Ja et dic, hi ha versions il·limitades, a mi m'agraden aquests dos perquè m'hi caben en el meu pouch i sempre van amb mi allà on vaig. Buscant un punt més productiu a l'iPad, últimament he començat a provar aquest ratolí de Logitech. És petit i molt senzill, però se sent com de molta qualitat i és molt silenciós. I per portar por ahí amb el meu iPad és genial, no ocupa quasi espai en el pouch aquest que et deia. Abans portava el meu ratolí gran, que m'encanta, però és que clar, justament el meu iPad mini, que vull que no ocupi, portava un ratolí que era quasi més gran que el propi iPad. Llavors ara aquest és molt bona decisió. I durant molts mesos jo tenia enveja dels iPads més grans perquè jo no tenia teclat.
Tots els altres models tenen aquest teclat tan guai d'Apple que fa que l'iPad com que floti i es converteix quasi en un portàtil, i no el fan per l'iPad mini. Però aquest estiu la Judit em va trobar un que me'l va regalar i és increïble. Funciona igual, l'iPad s'enganxa amb uns imants i després el teclat i el trackpad funcionen per Bluetooth i ja tens el teu mini portàtil. Jo per casa o quan marxo un cap de setmana el faig servir moltíssim. I òbviament és un teclat molt petit, però bueno, jo tinc les mans molt petites i mira, m'apanyo, però si tens les mans més grans o d'un tamany almenys normal, potser sí que ho passaràs una mica malament. És molt còmode de tenir tant a una taula com a la falda, però quan el tens a la falda, com que si no trobes la posició exacta, és molt fàcil que caigui cap endavant, però has d'anar amb cuidado que no tinguis un accident. Però et deixo per aquí l'avió un enllaç per si el vols comprar. Es carrega amb USB tipus C, gràcies a Déu, i jo sempre el tinc per casa així com ja desplegat, a punt per fer servir. Amb aquests accessoris crec que aconseguim com potenciar l'iPad mini i fer coses que pel seu tamany potser no imaginaries que pots fer i a més segueixes tenint aquest tamany tan petit que el fa perfecte per viatjar, per portar amb tu tot el dia, per fer servir allà on siguis. Llavors m'agrada molt. A més, faig servir accessoris com una bateria externa i aquestes coses que fem servir tots. Si t'ha agradat aquest vídeo, potser també t'agrada un vídeo on t'explico com faig servir l'iPad en el meu sistema productiu i quines aplicacions m'agrada fer servir cada dia per organitzar-me, per aconseguir tot allò que vull. Llavors te'l deixo per aquí. I si no ens veurem bastant aviat amb un nou vídeo. Adeu!